Ball de Gitanes. Aquesta dansa va ser recuperada l'any 1982. Les balladores porten uns vestits de colors carregats de volants i cintes. Un diable aguanta un pal, coronat per un pom de flors, des d'on surten les cintes amb què ballen les 8 gitanes. La dansa consisteix en anar trenant i destrenant aquestes cintes al so de la música que interpreten les gralles.